molt contents de rebre el Premi Puig Porret per al nostre projecte Con Escudella. Per l'any que ve. Tota la nostra carrera perseguint-ho. Gràcies. Ara farem una cançó que es diu Les Garrigues. Ara ve una que és en... no me'n... espera. En La. El Montseny. Dedicada a la comarca d'algunes de nosaltres. Una comarca, la comarca històrica, que no reconeguda institucionalment. Això és problema dels biguetans. Per culpa de Manlleu, el Montseny no és comarca. És broma. Broma de moment, perquè no m'entenc jo. Sau 3. La farmacèutica d'Olot la va segrestar en Pujol. Són novetats que s'han de dir. I ara tocarem la primera cançó que vam fer mai. Hola! Uau! Que es diu Esplaigues.
La primera y la última. España me atrevo. Sou uns puristes, eh? L'estrat és més barat. La benzina és igual. Vale. Ara, de regal, es veu que en farem un amb mi. Amb mi, sí, i amb tu. Rai, gràcies en Rai per haver-nos fet tantes fotos al llarg de la història. Bueno, d'aquí 20 anys tornem a fer un bolo, no? Fem uns dominos, anem a fer un pícnic, uns entrepans de xòpet i després fem unes classes de country. Que sigui per 20 anys més el sucre, que sigui infinit i etern per sempre, sisplau. Vale, Martí, hem de fer un diàleg, eh? Pimpinela.
molts anys. I gràcies a en Tomàs per el rotllo seguretes. No en sabien més, teníem 15 anys.